A poc va agafant forma el mural que l'artista urbà Dulc està realitzant ací al teler. Cada dia desenes de veïnes i veïns s'apropen per a veure com va avançant, però aquesta setmana Ontinyent en Viu vol saber què pensen. L'ontinyentí Antonio Segura, conegut en el món de l'art com a Dulc, ha exposat a Nova York, Londres, París, Roma, entre molts altres llocs. Fa il·lusió perquè al final és el meu poble i al final vas per tot el món fent coses i fer una cosa en ta casa pues, és bonic, no? Té aquest punt especial. Sí que tenia coneixement de un poc de la seva obra. Me habló de él mi hijo y me dijo que nada, que era ya muy famoso, que hacía muchos murales. Me parece una maravilla. Super xulo, una passada. Sí, li dona un toc al teler molt guai. En aquest mural de 13 metres d'altura, Dulc està incorporant elements molt característics de la iconografia d'Ontinyent. Què estan podent identificar la ciutadania que cada dia passa per aquest punt? Puc identificar el pont clar també pareix que hi ha una zona de riu. Los pinos. La campana, la petra. Al final és una pintura que va ser per a tots i és bonic si tots entenen un poc del que està passant. I com no, cada obra té un sentiment, un significat. Tots els paratges d'Ontinyent, la fauna que tenim i puestos turístics molt interessants. Home, pareix que parla un poc de la natura, no? Els espais naturals que tenim ací i un poc de la nostra cultura, diguem, no sé. Veig elements que ell representa, com la calavera, com la diana, que sembla que és perquè ell treballa molt en el que són animals que están en perill d'extinció. Otro día pasé yo y estaba él pintando y se lo dije. Se puso muy contento y le dije, mira, es una maravilla, estoy pasando toda la semana y te veo cómo lo vas haciendo, cómo vas pintando y cada día que paso me gusta más. Jo sempre també deixo un marge obert a la imaginació, ja que cada un es cree la seva pel·lícula, no? però sí que m'agrada clavar elements de cada lloc. En aquest cas he triat algunes espècies d'aus que podem trobar per ací, per la nostra serra, però són elements que guarden aquest xicotet detall del poble. Aquest cap de setmana podrem veure ja el resultat final d'una obra d'art de la que podran gaudir veïns i visitants.